El Consorci de Comerç, Artesania i Moda, CECAM, aglutina en una única entitat especialitzada la gestió de les polítiques de promoció de comerç, artesania i moda de Catalunya. Està integrat per l'Administració de la Generalitat de Catalunya i pel Consell General de les Cambres Oficials de Comerç, Indústria i Navegació de Catalunya i té l'objectiu de fomentar la competitivitat i la qualitat del comerç, l'artesania i la moda a nivell nacional i internacional. El model comercial català és pròxim i de qualitat. Desenvolupa una important funció social, ja que contribueix a l'equilibri territorial. Catalunya aposta per un model de comerç urbà i de proximitat, un model que permet comprar prop de casa i que evita desplaçaments innecessaris. Un model comercial socialment cohesionat, mediterrani i sostenible, que dinamitza l'economia i fomenta les relacions socials i la integració dels nouvinguts. És per això que el Govern va aprovar el Decret Llei d'Ordenació d'Equipaments Comercials, un gran pas en la consolidació del model català de comerç. El comerç català és un sector econòmicament eficient que genera el 12% de la riquesa del país. El formen més de 87.000 empreses, que ocupen a més de 288.000 persones repartides en prop de 103.000 establiments. El comerç, en les seves diferents vessants, és un sector divers i plural. 170 mercats municipals distribueixen producte fresc de qualitat. 500 mercats de venda no sedentària ofereixen alternatives de proveïment a la població. 436 fires comercials mostren la vitalitat dels nostres sectors productius. A Catalunya existeix una gran tradició d'associacionisme comercial. Des de sempre, els comerciants d'una mateixa zona s'han unit per defensar els seus interessos. Les àrees de promoció de les economies urbanes, APEU, neixen amb la intenció d'agrupar l'activitat econòmica d'una mateixa àrea i persegueixen el benefici comú. Un dels sectors clau al comerç català és el de la distribució de productes agroalimentaris. El CECAM n'és conscient i ha desenvolupat un programa de suport a la comercialització d'aquests productes. Dintre d'aquest pla destaca la voluntat de reforçar la venda directa i la creació del portal gastroteca.cat, un aparador del sector agroalimentari català. D'altra banda, el sector firal és de vital importància per a la vida comercial catalana. El CECAM promou estudis que plantegin millores i innovacions en les fires catalanes. La seguretat, la millora de la gestió, la formació del personal i la dinamització de l'economia local són els seus punts d'interès. La inversió en formació també té el seu pes en les polítiques de suport al comerç. Aquest any s'ha graduat la primera promoció en els estudis universitaris superiors en comerç i distribució. En l'actualitat s'han implementat els programes dirigits als empresaris, com el taller Comerç Futur i el programa Profit, que forma el personal dels comerços en diferents camps. El Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya treballa per garantir un teixit comercial amb una oferta suficient i de qualitat. Fomenta la competitivitat, la innovació tecnològica, la singularització i la proximitat. El nostre teixit comercial és un dels dinamitzadors econòmics de Catalunya. Crea treball, afavoreix l'oci i dona vida a les ciutats. I per això Catalunya, mitjançant el seu govern, adquireix el compromís de fomentar-lo i afavorir-lo. El nou Consorci treballa i continuarà treballant per fer més competitius i innovadors aquests sectors, posicionant Catalunya com a referent en polítiques de comerç, artesania i moda.